El Pont de Mahoma, el programa d'alpinisme, escalada i muntanya a Tarragona Ràdio. Situats a la Vall d'Avui, a punt d'iniciar l'ascens a una muntanya d'aquí de la vall, que teníem pendent des de feia molts anys, podria dir que molt de temps, molts anys que teníem pendent aquesta muntanya, la Punta Xespadera. Gairebé un 3.000, no arriba per pocs metres, Josep Maria, però la Punta Xespadera un gran repte pendent que teníem i que avui per fi podrem saldar després de gairebé 3-4 anys. Situats al punt de sortida per explicar una muntanya que serà molt emocional, molt emotiva també, perquè evidentment aquesta muntanya la teníem pendent i la teníem pendent per dedicar-li al nostre amic Jaume Ramon, per ell, que era l'única muntanya d'aquesta vall que no havia pujat i que avui, doncs, evidentment, el Jaume pujarà amb nosaltres. I tant que sí. Recorda que la seva gran il·lusió és que anéssim tots plegats a fer aquesta muntanya i bé, és una muntanya simple, és d'aquestes que no té nom, la sin nombre que diríem, no? Que no li donen cap importància, però que vora fa els 3.000 i bé, com tu dius, doncs ja la pala alta de Serradell i la punta alta com a les Vienes, que li treuen una miqueta de protagonisme i la gent sempre es decanta aquestes muntanyes que fan 3.000 metres o fan 2.900 i quasi bé 3.000 i aquesta queda allà abandonada. És una muntanya de molta roca, haurem de castejar segurament amb algun pas delicat, però que bé, tot anirà bé i li podem dedicar al Jaume, que era la que li faltava i que però sempre estarà aquí a aquestes muntanyes, ja saps que no ens deixarà mai. Doncs farem a la Punta Xespadera, la Pala Xespadera. Abans de venir fins aquí on som ara us explicarem on som, per on farem la ruta. Hem passat per avui i hem pogut parlar amb un vell amic també del programa, amb el Jordi, taxista d'aquí de la vall, que a més coneix molt bé aquestes muntanyes, amic del Jaume també. Hem parlat amb ell, també amb altres veïns d'aquí de la zona d'avui, que ens han explicat una mica què és el que ens trobarem dalt, no? Especialment a la tornada, perquè no farem una ruta d'anada i tornada pel mateix lloc, farem una ruta d'entrada per la zona de Coma de les Vienes, no? Per on arribem des de l'estany de Cavallers i tornarem per l'altra banda. Explica'm una miqueta. Sí, recorda que aquí, quan mires avui i alces la mirada, trobem aquests prats d'alçada que llamen molt l'atenció, perquè entre tanta roca veure uns prats verds de les muntanyes sempre llamen molt l'atenció, no? I allò és la zona del campo, que li diuen aquí al poble, i la idea és travessar aquestes arestes rocalloses per anar a buscar aquest campo, aquests prats d'alta muntanya, on en teoria hauríem de poder trobar un camí per baixar, i no serà fàcil, ja ens han dit els mateixos experts del poble que pugen allí els ramats, que la tornada serà difícil. Però bueno, amb l'experiència que acumulem i tots els avenços tecnològics, mapes, brúixoles, GPS, doncs suposo que al final ens en sortirem i haurem de sortir aquí amb aquest punt. Mira aquest bosc que tenim aquí al davant, en principi el camí haurà de vindre per aquí. Digues on som, que la gent no ho sap. Bueno, som al pàrquing de la Farga, just a l'entrada del Parc Nacional d'Aigües Tortes, i bé, és un pàrquing on podem veure que hi ha autocaravanes, que hi ha gent que ve a fer muntanya de totes les categories, de totes les classes, famílies, vull dir, és una zona molt coneguda i bé, doncs aquí apareixerem demà si tot va bé. Si trobem dificultats i realment aquesta aresta, perquè recordem que no portem material d'escalada perquè en principi no cal, llavors si trobéssim masses dificultats sí que ens ho pensaríem i faríem la tornada per Serradell, que també és una vall que ja coneixem, o bé faríem el mateix camí de tornada, no? Ens agrada molt recomanar també, quan aneu a llocs com aquest, com ara la Vall d'Avui, que consumiu el territori. Nosaltres, de fet, hem menjat aquí a un restaurant, al Casós, a l'entrada d'avui, que parleu amb la gent del poble, que parleu amb la gent del territori, perquè coneixereu també la riquesa de cada lloc. Avui hem conegut un parell d'expressions que després les trobarem dalt, perquè una d'elles, que a mi m'ha fet molta gràcia, no l'he sentit mai, que diu això és un mal país, mal país referint-se a un mal lloc o un lloc de dificultat, no? de muntanya, mal país, deien. Sí, clar, pensa que quan els hi hem dit per on volíem baixar, el primer que ens han dit això és un mal país, i clar, és una expressió que no estem acostumats a utilitzar, no? Mal país, doncs, li hem preguntat, ostres, i això, aquesta expressió, diu, doncs, són llocs molt dolents per caminar i per anar per la muntanya. Llavors, bueno, ja sabem que si estem aquí a la Vall de Boí i ens diuen que per on volem anar és un mal país, doncs millor que no hi niguem, no? Que és una expressió, mira, una de tantes que vas sentint per aquí, tenen el seu dialecte particular i, bueno, tot enriqueix, com dius tu, tot això enriqueix la manera de parlar i potser és una expressió que farem servir sovint ara, no?, això de mal país. Doncs intentarem no trobar gaire mal país. Sebas, gira't una mica, tomba la càmera. Estem fent també vídeo d'aquest programa. Saludar, que pots saludar també aquí. Explica'ns també l'altra paraula que hem descobert. Aquella mena de breuadors dels que pugen dalt, no? Dels ramaders, no? Cadolles, no? Com? Cadolla.
De fet, és un terme que nosaltres, a les comarques tarragonines, el tenim associat, diguéssim, a aquests pous, pregons, sí, en torrenteres i en barrancs. De fet, m'ha sobtat, diguéssim, no, el terme, el concepte que té aquí a la vall és diferent, veritat? És un relleu, diguéssim, excavat, si crec que és correcte el que dic, excavat, diguéssim, a la roca, que serveix de beurador, però de tal manera que hi col·loquen una pedra que impossibiliti l'accés al bestiar, la qual cosa és per ús, diguéssim, dels ramaders, no? Aleshores, m'ha sorprès, diguéssim, el terme cadolla amb aquest significat completament ignorat per mi aquí a la vall, vull dir. Farem bon país, exacte, abans comentava el Josep Maria, no?, que en un indret d'accés amb riscos o de dificultat, doncs per aquí no hi passeu, ens indicava l'Ivan abans, no?, perquè fa mal país, no? Nosaltres realment farem molt bon país en aquesta vall perquè és una delícia i invitem a la gent que s'apropi, que gaudeixi d'aquest clima i d'aquesta natura, diguéssim, tan oportuna, diguéssim, per gaudir ara a qualsevol època de l'any, no? I bé, avui nosaltres la gaudirem d'una forma especial. I una recomanació de material. Anem a fer la punta Gespadera, estem al mes de juliol, però no us refieu mai de l'alta muntanya. Portem material, no hem deixat els piulets, els grampons, però portem Gore-Tex, portem roba d'abric, portem també esterilla, sac de dormir, sobretot botiquí, una cosa que a vegades us deixeu, important quan aneu a la muntanya perquè us podeu trobar sorpreses. Anar preparat sempre, portar més aigua del que heu de necessitar per poder beure quan no teniu set, és a dir, abans. Recomanacions molt simples, però que la muntanya heu de tenir en compte. No aneu amb màniga curta, si és possible. És a dir, porteu abric, màniga llarga, pantalons llargs, anem a l'alta muntanya. És un 2900. No li hem de perdre mai el respecte a la muntanya, i menys en una muntanya com aquesta. Ens hem trobat més una vegada fent programes a l'exterior, tempestes que tot d'una, a mitja tarda surten, apareixen i canvia el temps en qüestió de segons, o no? Jo tinc una experiència, vaig portar el cosí, el francès, fa un parell d'estius aquí, perquè acostumo a fer una travessia, i ell aprofita, diguéssim, una mica la poca experiència o l'experiència que tinc jo, perquè li agrada fer aquestes sortidetes de 4 o 5 dies dormint allà on se pot dins de les zones habilitades que hi ha al parc, i s'han trobat tempestes. De fet, la tempesta, hi ha una premissa que és molt senzilla, i és sempre, primer, evitar arbres aïllats, sortints de roca, etc. Inclús petites balmes, si no tenen profunditat, evitar-les. Però hi ha una cosa que no ens costa res de realitzar i és col·locar-nos nosaltres damunt de la motxilla. És a dir, batre la motxilla, sí, i aleshores intentar col·locar-nos nosaltres en una posició més o menys, diguéssim, encongits damunt, és a dir, intentar evitar, diguéssim, el contacte amb el terra, no? I bé, si a un runner, per exemple, li seria més dificultós potser utilitzar una motxilla, però aleshores també és convenient portar un plàstic per evitar sempre el contacte amb el terra, no? De totes maneres, també cal respectar la tempesta i també té la seva part atractiva, evidentment, no? Vull dir, és com tota la muntanya, la seva part de risc i que cal saber gestionar correctament. Josep Maria, anem cap amunt o què? I tant. Tirem amunt ja, que s'està fent tard, i es tracta d'arribar i si fem un banyet, no?, com a les Vienes. Vinga, següent parada, a mig camí, o abans d'arribar com a les Vienes, o quan siguem a punt d'arribar com a les Vienes, quan fem una nova connexió i anirem explicant per diferents escales com fer aquest 2.900 pràcticament la punta Gespadera. Aquest programa avui, Pont de Mahoma, número 150. L'hem mogut arrodonir perquè volem dedicar-li al Jaume Ramon el 150 per recordar-lo per sempre. Seria el 149, però vaja, no ve d'un, ja n'omplirem. Farem com 2 programes d'un. Fins aquí no estem, fins ara. 2.168 metres, segona connexió des d'aquesta ja rampa que hem deixat enrere. Hem arribat al cap d'una hora i quart, aproximadament on som ara, més de 420 metres de desnivell, amb una pujada molt costeruda, una canal que Déu-n'hi-do, que és la part, jo diria, més complexa del camí. Ara ja podem veure l'objectiu aquí al davant, hem fet una parada per descansar, hem vist per cert una família que tornaven, no sé què hem dit a la punta alta, si no recordo malament, Josep Maria, i tenim ja aquí els seus agafant narius,
que estan molt, molt bons, per cert, molt, molt dolcets, i la punta Gespadera, que la veiem aquí davant. Sí, allà al darrere punxa d'espadera, però ara potser el que més impressiona és aquí les comes altes, aquestes parets verticals de granit que són impressionants, que pels amants de l'escalada clàssica deu ser impressionant poder fer aquest cim. Nosaltres ja anem més cap a buscar el llac l'estany de Comes Vienes, per la part de darrere d'aquest mur de la Gespadera i pujarem fins a arribar al Collet. I bé, anem fent, vull dir, ara es ve una part de bosc, una part més tranquil·la, acabem de fer una canal amb un desnivell probablement de 30 graus bons d'inclinació que ens ha matat, i el sol al darrere, que ha sigut potser el més dur. Ara ja a poc anar buscant aquestes suaus pendents cap a l'estany, i bueno, mira, a veure com enfoquem ja la pujada fins al Collet, que ens donarà accés a l'arista per poder pujar el pic de la Pala Gespadera, que recordem la part final s'ha de grimpar, i sempre que parlem de grimpar i parlem de crestes del Pirineu, doncs parlem d'un cert punt de concentració i de cuidado, perquè sempre pots fer mal si caus, no? Estem veient aquí a l'altra banda alguna part de neu congesta al fons, jo diria que és la zona dels Besiberris, que es veu una mica de neu congesta, però no, aquest any està tot molt verd, ha plogut moltíssim, també ens ho deia la Leo, pujant cap aquí dalt, doncs que ha plogut moltíssim, que està tot molt verd, hi ha moltíssima aigua, i hi ha poca neu congesta, perquè per aquí habitualment n'hi hauria, veiem que no n'hi ha, però en canvi per l'altre vessant, on hi ha com la Forma i els Besiberris, sí que veiem, i la Punta Cuetre, veiem algunes parts de neus congestes, a l'escara nord. Sí, però mira que estem parlant de la paret nord dels Besiberri, que en principi allí hauria d'haver un glaciar, que saps tu que havia el glaciar de Besiberris, i pràcticament són congestes molt petites el que queden, i que segurament al mes d'agost desapareixeran, quan allí hauria d'haver un glaciar, petit però no hauria d'haver un. Fixa't que des d'aquí veiem tota la cresta de Besiberris, al final el Besiberri nord, i aquí com a la Forma, aquesta més punxeguda d'aquí, i la veritat és que impressiona veure que no hi ha gens de neu. També he dit que hi ha tantes flors que sembla la primavera. No diríem mai que estem a l'agost, estem entrant al mes d'agost, i això hauria d'estar una miqueta més sec, està superverd, amb flors per tot arreu, vull dir, impressionant. Vull dir, està preciós, ara la muntanya està al seu punt més àlgic, tot i que estem bastant avançats a l'estiu. Fem aquesta ascensió, aquesta punta Gespadera que li dediquem al Jaume Ramon, i que de fet el tenim molt present, molt present, vaja, vull dir que podríem dir que pràcticament el notem aquí amb nosaltres. Estem fent aquesta muntanya per ell, la volíem fer amb ell i de fet l'estem fent amb ell, podríem dir. Sebas, vine cap aquí perquè estic veient que estàs fent de recol·lector per aquí i digue'm, què fas? Bé, de fet, les persones agraïdes, no? Que som la majoria de muntanyencs, sempre rebem una ofrena per part de la natura, no? I en qualsevol estació de l'any sempre hi ha un petit regalet, en aquest cas són els nabius, que és una font deliciosa, diguéssim, no? Són supergustosos. I res, abans quan comentàveu, no?, que havíem superat, diguéssim, aquesta rampa, sí? De vegades jo penso, no?, demanant un impossible. Si un altre dia no la trobéssim, la trobaríem a faltar. Vull dir que vosaltres sabeu que els muntanyencs sempre mesurem una part de la muntanya que requereix, diguéssim, una atenció molt, molt concreta. Per què? Doncs perquè és una situació, si no, de perill de risc, i cal tenir cura al màxim. I bé, els muntanyencs, diguéssim, en principi sempre desitgem també que hi hagi aquesta ofrena que t'ofereix la muntanya d'una situació que cal controlar molt de prop, i que amb cura, amb seny i amb els materials quan són adients, si necessaris, doncs normalment se n'en sortim prou bé, no? Seguim cap amunt? Te'ls menges ara? Sí, te n'aguardo uns quants, Pep. De color morat, eh? De color morat. Això, hi ha qui fa pastissos, amb els narius, no? Hi ha qui fa pastissos. I tant. De fet, n'hi ha molts per aquí, eh? De fet, estem en una vall molt agraïda pel que fa a gastronomia i a pastisseria, no? Aleshores, en més d'una ocasió, ens hem delectat al paladar amb rebosteria feta, entre d'altres ingredients, amb els nabius, no? Un regal més. Un regal més, doncs vinga, som-hi, seguim cap amunt. Propera connexió, segurament ja al llac, a veure si podem arribar doncs, amb una nova tirada fins al llac. Ara s'estima 2.168 i tenim aquí davant la punta Gespadera, aquest gairebé 2.900, 2.900 que tenim aquí davant. Vinga, fins ara.
Això els oients ho sentiran el dijous d'aquesta setmana, però clar, avui és dimarts 27 de juliol de 2020 i per tant això vol dir que avui fa justament 3 anys que estàvem fent un programa que va durar més de 9 hores, que van començar a la 1 de la nit el dia abans i que ens va servir doncs, per rebre una trucada a les 11 del matí, si no recordo malament, 11 i poc, des del cim del Broad Peak, 8.047 metres, Òscar Cadillac convertint-se en el primer català en assolir els 14 8.000 sense oxigen addicional. Era un dia com el d'avui de fa 3 anys, Des d'aquí saludem a l'Òscar. 17 del 7 del 2017. Estàvem els tres als estudis de Ràdio Tarragona. Sí, tota Tarragona la nit. Ràdio. Sí, tota la nit. No, amb un neguit, perquè estàvem mesurant fins i tot la velocitat d'ascensió, si us recordeu, no? I aleshores hi va haver una petita incidència, perquè es vam quedar sense comunicació als estudis, no? I aleshores dubtàvem si es podrien comunicar. Amb el Race Tracker, tenim el Race Tracker, no? I anàvem seguint la nit. Sí, pensem que no feia gaires dies que havíem perdut la vida d'Alberto Zarain i la nostra preocupació era important perquè estàvem a unes alçades molt perilloses i cada vegada que el Race Tracker fallava doncs ens aportàvem el susto, no? I la veritat que en aquell moment que va trucar i va dir que estava al cim és que no podien ni parlar, l'emoció no ens deixava parlar. Menys mal que estava el nostre amic, el Geladé, que va ser l'únic capaç de donar l'enhorabona a l'Òscar perquè els altres estàvem tots plorant. Ja eren molts anys de patiment, perdent nits allí, i per una vegada s'arribava a complir un somni que teníem tots, somni principalment d'ell, de l'Òscar, però així de tots nosaltres que el recolzàvem i que teníem ganes de que acabés aquest cercle dels 14 8.000, no? Penseu que el Brot, per les seves característiques, que portàvem 3 o 4 anys ja amb intents, també fent el seguiment des del programa, des de l'estudi de Tarragona Ràdio, per tant podíem dir que ja coneixíem molt bé la muntanya i també coneixíem la part de dalt, No l'entrepitjada, tu sí que vas anar al trekking, però la coneixíem per allò del coll, de l'avancim, la resta somital d'aquestes 2 hores d'anada i 2 de tornada, no? Tota la seva dificultat, no? que encarna, i especialment la zona del coll, no? Que és una zona extremadament difícil perquè vas allà tens neu que pràcticament te fa impracticable obrir traça, no? I abans, quan feia referència al Josep Maria, no, a l'Alberto Zarain, i també al Mariano Galván, jo tinc una foto, precisament, que, bé, cada un d'ells el tinc a cada costat, no?, perquè estem a l'Òscar, ells dos, i el búlgar, ara no recordo el nom del búlgar, no?, i estem al restaurant Kabul, a Islamabad, no? I clar, vull dir, jo tinc una foto i és una foto que m'emociona, no? Perquè al cap de 10 dies ja havíem perdut la pista i el seguiment d'ells, no? Sí. Alberto van tenir també el programa, recordo, com va vindre el cicle de muntanya i, bueno, una gran persona, molt propera, molt afable i, bueno, una gran pèrdua. Avui, doncs, aquests 3 anys que rememorem des d'aquí, d'acabar de buscar una mica l'enllaç cap amunt per buscar, doncs, això, la manera més accessible d'accedir en aquest lloc, doncs ja us explicarem una mica la ressenya. Hem fet una progressió fins a arribar pràcticament al peu de la muntanya, de la Punta Gespadera, que és on ens trobem ara mateix. O sigui, estem pràcticament als peus de la muntanya, a uns 2.511 metres. Estem mirant, doncs, també la ruta d'accés cap amunt, perquè des d'aquí on hem arribat ara, doncs tenim, bueno, més o menys es veu un únic lloc, diríem, per on poder pujar. Un únic lloc és aquest que hi ha aquí al davant, amb unes fites que es van explicar als veïns del poble d'avui, que ens van parlar d'unes 2 pedres grans, una sobre l'altra, que les estem veient perfectament, que a més també era una zona, doncs, que queda molt ben fitada, no? És com una gran fita, que està allà pràcticament a la zona del coll i per un lloc que tampoc no és gaire desconegut, per aquesta muntanya d'aquí, Josep Maria, l'han fet aquesta altra d'aquí, que des de dalt vam veure des del cim, vam veure i explicar fa 3 anys, si no recordo malament, que volíem fer la Punta Gespadera, aquesta altra d'aquí. Sí, bé, és que aquí ja veus tu que mirant les muntanyes d'una manera o d'una altra, d'un lloc, canvia com la perspectiva totalment, no? Ara des d'aquí sembla que sí que podem arribar a la Gespadera d'una manera bastant correcta, sembla. Des de l'altra banda es veia un caos de pedres que no s'intuïa ni el cim, en recordo tant que no sabíem ni què era el cim. Des d'aquí veiem el cim clar, on està. Així que ara pujarem, suposo que quan arribarem allà al coll, aquell pedregal que hi ha allà dalt, perdrem completament l'imatge del cim
i amb l'ajuda del GPS i anant mirant les puntes més altes el trobarem una altra vegada. La part del mur de la pala alta de Serrader fa por veure'l, perquè aquí és un mur vertical i tot, a més, tot de pedres que han anat caient durant els segles i els anys de les seves parets baixant cap aquí a l'estany, i fa por només veure-ho, no? No és apte per la gent que vulgui fer escalades clàssiques i suposo de bastant de risc, perquè aquí cauen moltíssimes pedres. I res, aquí ara ja hem arribat aquí a la vora del Comales Vienes, fa fresca, fa fred, tenim clar que l'arribada, el camí que hem de fer s'intueix perquè hi ha tan poques possibilitats que l'única que hi ha la veiem bastant clara. I res, escolta, jo quasi que he anat tirant i des de fer una connexió ja explicant potser més detalls del que anirem trobant, no? Com us dèiem, som als peus de la punta Gespadera, aquests 2.511 metres, i ara el que farem és tirar cap amunt per una zona molt desmanegada, de molta pedra, doncs, que ens acompanyarà en tot el camí fins a dalt, alguna neu congesta, encara aquí dalt en veiem, poca respecte a altres anys, però sí que n'hi ha de neu congesta, sobretot a les zones de nord, i doncs bé, doncs ja està, pujarem cap amunt, i la propera connexió esperem ja que pugui ser la del cim de la punta Gespadera d'aquest 2.900, i dedicar-li al nostre amic Jaume Ramon, que en definitiva és l'objectiu d'aquesta expedició d'avui. Fins a quina zona? Veient la punta Gespadera ja des del coll, pràcticament podríem dir que els últims metres abans d'arribar doncs, en aquest cim d'aquí de la vall d'Boí. Josep Maria, que el tenim aquí al costat, però el tenim molt a prop ja. Sí, ja has vist, hi ha tota una pujada de blocs, ens ha costat una miqueta pujar fins aquí, i aquesta pujada per mig de bloc gran i bloc petit, tot una tartarot fins a arribar a aquest collet. Ja agafem els últims bloquets que ens queden per acabar de pujar aquest cim, que és un cim molt poc definit. Des de baix es veu una punta, però quan estàs aquí veus un mur de pedres, i bé, ja saps tu que estem tots a la gallina a la piel, com deia el Corif, estem tots amb la bola al coll i amb els ulls molt excitats, perquè això va per el Jaume i segurament a dalt no podrem ni parlar-ne. Però bueno, vinga, anem a coronar aquest cim, farem després la cresteta o mirarem a veure com podem arribar a l'últim cim d'aquesta carena, que és les Comes Altes. Hi ha una referència que ens havien explicat al poble, que l'hem sobrepassat fa una estona, aquelles dues pedres, molt de grans dimensions, es veuen, sobreposada una sobre l'altra, una com en forma de sostre, no?, i l'altra, doncs, vertical, vull dir que es veuen perfectament, perquè és una bona referència, tot que hem vist que també hi ha senyalització per pujar des del mateix llac, no?, des del mateix estany, vull dir. Sí, pujar aquí realment és complexa en quant a una persona que no tingui cap noció d'orientació, que no estigui acostumada a anar per alta muntanya. Per un muntanyer d'alta muntanya amb experiència no hi ha problema, perquè has d'intuir tu el camí. Ja has vist que hem anat buscant els passos, hem anat pujant, no hi ha fites, no hi ha marques, pràcticament no hi ha res. És un cim d'aquells oblidats, poc visitat, però bueno, és un cim que li devíem a l'amic Jaume i ara el farem. I si algú li interessa fer aquest cim, pues ha de mirar molt bé amb la mirada el recorregut, pensar-s'ho bé abans i anar mentalitzant un pas darrere pas i no equivocar-se i sempre tindre anticipat el que vol fer, perquè no pots anar aquí a improvisar, perquè has d'anar mirant molt bé els passos que tens que fer fins al cim. Per cert, portem el casc, que fins ara no el portàvem, però ens han posat el casc perquè és una zona doncs, també molta pedra solta i amb molta pedra dalt al cim també. Sí, ja saps que tant el Sebas com tu com jo, quan arribem a zones de pedra solta o zones que pots tenir una caiguda tonta o arestes, el casc sempre és una eina indispensable. Pensem que a vegades anem caminant per una tartera, no som al casc, però pot caure una pedra rodant, o bé podem caure i donar un mal cop al cap, no? Vull dir, el casc és com anar en moto o anar en bicicleta, el casc a la muntanya és una eina imprescindible.
On para el Sebas? No el veig. Està per allà, no? No sé què tal el Sebas. El Sebas, tota la nit que ha begut aigua, s'ha mullat i li està costant bastant de recuperar. Ara ja ens ajuntem i vinga, tirem amunt aquest cim. Ja et dic, tenim moltes ganes de fer-lo. Jo a dalt dubto molt que pugui dir res. Tirem i més endavant en parlem. No farem connexió al cim. Habitualment fem una connexió al cim sempre que es volem transmetre i de fet des d'aquí no gaire, des d'aquí on som nosaltres podem veure dos dels cims que hem fet en directe amb el Pont de Mahoma les últimes temporades, la Pala Alta i la Pala Alta, la Pala de Serrader, si ho dic bé, perquè no sempre faig un lío, i la Punta Alta, ara sí, I aquest sí, sempre fem la connexió al cim, però és el que diu Josep Maria, que ens serà molt difícil perquè estem veient el cim aquí a tocar de Punta Xespadera i tenim un nus a la gola i ens costarà molt, És a dir, que saltarem el cim, farem el cim, veureu la fotografia del cim, però farem la connexió després perquè tenim una cresta molt maca que hem de mirar també per on tirem, si hem de baixar per la cresta, si hem de descrestejar-la, si hem d'anar per alguna altra zona, vull dir que ens hem de pensar molt bé, per tant farem el cim, allà tindrem uns moments, uns minuts íntims de reflexió, de dedicatòria amb el Jaume Ramon, a la Leo, a la Maria, amb els seus amics d'aquí de la vall, però especialment amb ell, amb el Jaume, doncs, que és l'última muntanya que li quedava pendent. Aquí la vall, imagineu-vos, sembla les muntanyes que hi ha en aquesta vall, a la vall d'avui doncs, era la que tenia pendent, la volíem fer plegats, no va ser possible, però van dir que la farien per ell i avui, per tant, això, l'emoció ens envairà d'aquí pocs minuts, d'aquí pocs metres, cap amunt. Farem la propera connexió ja, suposem que en algun punt de la cresta o en algun altre dels cims que hi ha, que també ens han donat referències al poble, parlant abans amb l'Ivan, amb el Jordi, amb el Martins d'allà i amb un altre veí d'aquí de la zona ens parlaven d'algun cim que hi ha en aquesta cresta. Sí, des d'aquí ja estem veient que la cosa, si és com la pujada que tenim davant d'aquest cim de la Pala de Gespadera, ens esperen una cresta de blocs, de pedres, i bueno, anem a gaudir-ho i després ho expliquem, ara quan arribem a l'últim cim, ho expliquem a l'audiència perquè val la pena. Hem vingut aquí per això, per disfrutar de la natura, la muntanya, ens agrada això, doncs vinga. Doncs vinga, va per tu, Jaume. I tant, vinga, amunt.